Gràcies, alcalde. El sistema educatiu català, el debat sobre els horaris lectius es troba obert des de fa alguns anys. Diferents corrents pedagògiques, col·lectius de famílies, col·lectius de docents, associacions i fundacions participen d'un debat que encara avui genera força controvèrsia entre els defensors de la jornada partida i defensors de la jornada continuada. Totes les corrents apunten a beneficis i dificultats en una o altra opció. El debat és de fons i no pot circumscriure's únicament a una qüestió horària, laboral o de conciliació familiar. L'eix central és la recerca de la millor fórmula per a l'educació dels infants. A Catalunya, algunes escoles estan aplicant el model de jornada continuada de forma experimental. Aquestes experiències probablement permetran extreure algunes conclusions al respecte. La pandèmia produïda pel Covid-19, amb els seus successius rebrots, ha revifat el debat sobre la distribució de la jornada lectiva als centres educatius, avivat pels defensors de la jornada escolar continuada, que argumenten que així es reduirien a la meitat les anades i vingudes a les escoles per deixar i recollir els nens i nenes. En aquest debat, que ja és present a Martorell, és adient que l'Ajuntament de Martorell concreti la seva posició actual. Fa diversos anys que les plataformes formades per famílies d'alumnes, entre les que es troba la plataforma Volem Jornada Continuada a Catalunya, demanen poder participar en la decisió del model de jornada escolar que volen pels seus fills als centres educatius, així com l'autonomia de cada centre a l'hora d'escollir la seva jornada escolar, allà on la majoria la sol·liciti o esculli, ajustant-se així a la realitat laboral, social i de conciliació per a aquelles famílies que així ho requereixin o necessitin aquesta opció. Alhora, s'hauria d'assegurar que no s'accentuaran les desigualtats educatives i en sortissin perjudicats els alumnes més desfavorits. En el pla educatiu d'entorn, és important que l'Ajuntament segueixi desplegant tot un catàleg d'activitats i serveis adaptades a les necessitats dels centres educatius. Els trets culturals d'aquestes eines de suport educatiu tenen com a premissa fonamental el suport al projecte educatiu de cada centre. En aquesta línia d'actuació cal que l'Ajuntament i la comunitat educativa treballin conjuntament per promoure la implementació als centres educatius que ho desitgin el model educatiu 360 a temps complet. Un centre educatiu 360 és el que treballa en xarxa amb d'altres agents, temps i espais educatius per millorar les condicions d'igualtat educativa de l'alumnat. Integra els temps i espais no lectius en el projecte educatiu del centre, espais d'acollida matinal, temps de migdia i tarda, extraescolar, ofereix oportunitats educatives més enllà de l'horari lectiu, extracurriculars i extraescolars, garantint l'accés de tots els infants i joves amb serveis gratuïts, beques, ajuts i que reorganitza la jornada educativa per millorar el benestar i l'aprenentatge de l'alumnat, implicant altres agendes de la comunitat en la tasca educativa, dins i fora de l'horari lectiu. En definitiva, connecta els aprenentatges de dins i fora de l'escola personalitzant-los, permetent que cada alumne trobi el seu itinerari d'oportunitats educatives en espais formals i no formals. El model educatiu 360 és compatible amb les opcions de jornada lectiva que avui són objecte de debat, encara que, lògicament, el projecte educatiu de cada centre requerirà adaptacions en base a la seva pròpia organització. En aquest supòsit, caldrà avançar en l'establiment de mecanismes de coordinació per evitar que diferents propostes de jornada escolar puguin ser motiu de segregació o de desigualtat d'oportunitats educatives. Des de la voluntat de donar suport al projecte educatiu que cada centre estableixi a través dels seus propis òrgans de govern i de participació, els grups municipals de Ciutadans, Junts per Martorell i Partit Socialista de Catalunya proposem al ple de l'Ajuntament l'adopció del següent acord. Primer, manifestar el suport de l'Ajuntament de Martorell a que cada centre educatiu pugui, en coherència amb el seu projecte educatiu, optar pel model de distribució de la jornada lectiva que consideri més adequat al mateix. Segon, que l'Ajuntament de Martorell
Ajustarà la seva oferta de serveis i activitats a les circumstàncies concretes de cada centre educatiu de Martorell, sempre que estiguin recollides en el seu projecte educatiu. Tercer, que el Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya consideri les peticions que puguin formular els centres educatius de Martorell i, si escau, promogui les modificacions legislatives o normatives perquè els centres educatius puguin optar a la flexibilització de la seva organització horària. Quart, donar trasllat del present acord als centres educatius de Martorell, a les associacions de famílies d'alumnes, al Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya, al Consell Escolar Municipal, a la plataforma Volem Jornada Contínua de Martorell i Catalunya i les associacions federades de famílies d'alumnes de Catalunya, l'AFA. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Pérez. Obrim un torn d'intervencions. Senyor De León, endavant. Moltes gràcies. Decidir sobre el tipus de jornada escolar, més enllà d'un debat sobre el context espai temporal de l'educació, és un debat sobre un element central per impulsar la qualitat i l'equitat del sistema educatiu. A la nostra societat, l'escola ha esdevingut una eina bàsica per impulsar la igualtat d'oportunitats a tota la ciutadania, un dels puntals de tot el sistema democràtic. A l'escola es donen diferències socioeconòmiques, culturals i ideològiques entre les famílies dels alumnes. L'escola ha de fer front a aquestes diferències amb l'aplicació de pràctiques que impulsin l'equitat. Les polítiques educatives han de centrar-se en garantir la igualtat d'oportunitats real. Pensar en l'èxit de tots els alumnes, siguin de l'origen social que siguin, implica esmerçar grans esforços en aquells que més ho necessitin, tot cercant la qualitat amb l'equitat i inclusió. Un canvi d'horari escolar, a més de garantir la qualitat i l'equitat i la inclusió del sistema educatiu, ha de contemplar la conciliació horària de la família, l'escola i el treball. Quan parlem de la jornada contínua a l'escola, no es tracta de reduir les hores de permanència dels alumnes en els centres escolars. Es tracta de distribuir el temps d'una altra forma per tal de garantir que l'escola compleixi la seva funció. En tot cas, cal una nova distribució del temps i de les activitats que s'adaptin a les necessitats actuals de la nostra societat, que requereix més flexibilitat. Cal garantir que els centres infantil i primària estiguin oberts durant el mateix horari escolar actual, de 9 a 16:30. I també cal garantir el funcionament del servei menjador escolar, amb les beques menjador, ajuts i gratuïtats per a aquells alumnes que ho necessitin. D'aquesta manera, es garanteix l'atenció als alumnes més vulnerables i amb risc d'exclusió social. És a partir d'aquí que cada família pot triar l'horari de sortida dels seus fills i les activitats extraescolars amb aquest tipus de model. Sortir a les 2 i anar a dinar a casa, sortir a les 4:30 havent dinat a l'escola i fent l'activitat del servei de menjador, ja sigui esbarjo, aula d'estudi, descans o altres, o sortir a les 6 després de fer el menjador i un extraescolar a l'escola. Estem d'acord que d'aquesta forma es reduirien a la meitat les anades i vingudes a l'escola amb els riscos que comporta, sobretot ara que estem en plena pandèmia de la Covid-19. Si l'horari es distribueix d'aquesta forma, es dona prou flexibilitat a les famílies per poder-se organitzar amb l'atenció als fills i amb el treball que han de desenvolupar els adults. Però és necessari que als centres hi hagi prou oferta d'activitats per tal de garantir que tot l'alumnat tingui l'opció de desenvolupar unes activitats complementàries a més de les activitats lectives. Estem d'acord en que l'Ajuntament de Martorell continuï oferint activitats i serveis extraescolars que apliqui i ampliï el pla educatiu d'entorn que es promogui el model educatiu 360. És així com s'havia fet fins ara i, sens dubte, tot això suposa un benefici per l'alumnat, les famílies i per tota la societat de Martorell. No obstant, no estem d'acord en què cada centre decideixi el model de distribució de la jornada lectiva. Pensem que totes les escoles del municipi han de tenir un horari marc unificat pel que fa a les classes lectives i al servei de menjador. A partir d'aquest horari unificat per totes les escoles del municipi, cada centre pot organitzar les seves activitats extraescolars tenint en compte el seu projecte educatiu segons la demanda dels alumnes, els serveis que ofereix l'Ajuntament i el context amb la resta de les escoles. Per tirar endavant aquesta proposta cal fer un projecte educatiu d'àmbit municipal que reculli aquesta nova organització de l'horari escolar i que garanteixi la qualitat i l'equitat i la inclusió del sistema educatiu a Martorell. Així, el Departament d'Ensenyament de la Generalitat podrà considerar un canvi en l'organització horària dels centres d'infantil i primària amb més flexibilitat en l'organització horària. I, per cert, aquest projecte
és un tema molt apropiat per treballar-ho segurament en el Consell Escolar Municipal, on hi ha representació de tota la comunitat educativa del municipi i així, de pas, perquè si no erro, porta uns quants anys una mica encallat, així de pas el reactivem. Per tant, nosaltres, tot i que estem a favor de que hi pugui haver-hi la possibilitat que hi hagi una jornada contínua, creiem que en aquest cas no han de ser els centres qui ho decideixin, sinó que ha de ser de manera conjunta a tot el municipi. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Ruiz. Gràcies, bona nit, quasi matinada ja. Bé, nosaltres, des de Movem Martorell, ens hem trobat en una situació una mica curiosa amb aquesta moció, que és que estem més d'acord amb la part expositiva quasi que no en els acords com a tal, no? Valga la redundància. Quan nosaltres analitzem, quan rebem aquesta moció i l'analitzem, hi ha una bona part de la part expositiva, en concret la definició del que és o del que proposa la jornada continuada, però que en els acords no podem coincidir. Parlar de jornada continuada és parlar de model educatiu, és parlar d'igualtat d'oportunitats, és parlar d'universalització del dret a l'educació, és parlar de conciliació familiar i tot això és impossible poder-ho tenir en compte si s'analitza la jornada continuada de forma aïllada de la resta de factors que hi intervenen. D'altra banda, com també comentava el regidor d'Esquerra, creiem que és un error molt gran que cada centre pugui decidir per totes les conseqüències derivades de que cada centre decideixi implementar aquesta mesura. Com comentava també el regidor d'Esquerra, però com he comentat ara fa un moment, si no tenim en compte les mesures o impulsar mesures de conciliació familiar, és que es poden donar realitats absolutament diferents entre un centre i un altre, potser un carrer de diferència. Per tant, aquest debat s'ha de tenir en clau de país, no es pot tenir en clau de municipi tampoc, ni en clau de centre molt menys. Ha de ser un model educatiu conjunt a tot el territori i ha de tenir com a complement també, com comentava, l'impuls d'altres mesures. Ni tan sols amb el tema de les beques menjador, per exemple, l'acord que es va afegir després, podem coincidir perquè nosaltres considerem el temps de menjador com a temps lectiu. Nosaltres no donaríem beques pel menjador, és que hauria de ser part del servei que dona una escola. Hauria de ser un dret fonamental de qualsevol nen o nena que estigui escolaritzat al tenir servei de menjador. No estem d'acord amb el model actual de beques, per exemple. Per tant, nosaltres sí estem d'acord amb la jornada continuada. Creiem que és un debat que s'ha de tenir de forma més serena, no pot ser que es tingui a correcuita perquè el context ens està apretant, perquè ens decidim pel tema de reduir els desplaçaments i de més. La jornada continuada ha de ser una cosa que ha de tenir en compte la conciliació familiar, sobretot, però sobretot garantint la igualtat d'oportunitats a tot el territori. No estem gens d'acord en que es pugui descentralitzar la decisió i deixar-la en mans de les famílies que formin part de cada AMPA o de cada centre, ni del projecte educatiu de cada centre. Això ha de ser un canvi, una transformació de tot el model educatiu català, si m'apureu. Jo penso més en clau fins i tot de tot l'Estat. Però en qualsevol cas nosaltres ens abstindrem amb una mica l'esperança que aquest debat continuï viu, que es donin els espais per poder realment decidir implementar-ho i enriquir-ho amb el debat amb els diferents agents de la comunitat educativa, però a tot el territori i sobretot que en definitiva beneficiï els nens i nenes que s'estan escolaritzant i les seves famílies. El que sí proposaríem aquí a Martorell, en tot cas, si és un debat que arrel d'aquesta moció segurament ens hem de posicionar els diferents grups, sí que demanaríem que es creés una comissió d'estudi de com pot afectar la implementació amb membres de la comunitat educativa, però també de pedagogs i de més que ens puguin una mica, doncs això, enriquir una mica el debat per saber si implementar aquest model és beneficiós, en quin sentit, quines conseqüències tindrien i com fer-ho, en definitiva. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Tomàs. Bé, en respecte a aquesta moció, el debat que avui portem en aquest plenari és obert, de fet, com ja s'ha dit, des de fa diversos anys, encapçalat, entre d'altres, per la plataforma Volem Jornada Contínua a Catalunya i ara també a Martorell
per aquesta plataforma que s'ha posat en marxa, com deia, recentment. Es demana, sobretot, i jo crec que és una mica o un molt al fons d'aquesta moció, poder participar en la decisió del model de jornada escolar que volen per als seus fills, els pares, en els centres educatius, així com l'autonomia de cada centre a l'hora d'escollir la seva jornada. Cal recordar que el Govern de la Generalitat, també s'ha dit, es diu a la moció, va impulsar un pla pilot en alguns centres de primària des de fa ja uns quants anys per escurçar o per compactar aquesta jornada. En el cas més proper a Martorell el tindríem en un centre educatiu que actualment està en funcionament a la veïna localitat de Papiol. Cal tenir en compte que aquest criteri ja s'està aplicant en altres comunitats autònomes. Va ser així quan la pròpia conselleria, en respecte a aquest pla pilot, el va deixar en suspens aquest actual curs 2020-2021, segons la conselleria, motivat per la situació de la pandèmia que estem patint. Estem totalment d'acord que sigui la comunitat educativa qui proposi l'opció, repeteixo, l'opció d'aquesta jornada continuada i que tots plegats, de forma consensuada, decideixin i traslladin aquesta petició a la conselleria, que crec que és important dir que serà finalment, i una mica en clau de país, com ha dit la regidora Ruiz, qui tindrà que aprovar-la i, en el seu cas, posar-la en marxa. Pensem que caldrà repensar, i en això estem d'acord, i valorar els horaris en criteris pedagògics i de salut, entre d'altres. Actualment, i també estaríem d'acord amb el que s'ha dit, segurament aquest debat s'ha revifat una mica condicionat amb l'actual situació d'aquest curs que estem visquent motivat pel tema de la Covid. Considerem, això sí, també coincidim amb la companya Laura Ruiz, que el temps de migdia ha d'estar, i això és una reivindicació de fa molt temps, valorat i qualificat com temps educatiu. Ja se n'ha parlat i n'havíem parlat en alguna altra moció. En resum, des de la Generalitat de Catalunya i la Conselleria d'Educació s'hauria d'obrir, repeteixo, obrir un procés participatiu de tota la comunitat educativa per estudiar l'aplicació de la jornada contínua a tot Catalunya. Volem la participació de les famílies en l'escola, de la comunitat educativa, i que puguin ser escoltades totes les visions sobre aquests horaris escolars. En aquesta línia, que jo crec que és l'acord més important d'aquesta moció, donem suport al que és la possibilitat de que els centres, les famílies i en aquest cas la plataforma a Martorell puguin proposar, si així ho acorden, aquest tema a la conselleria, que seria, repeteixo, qui finalment té la darrera paraula per acabar decidint qui o quan es podria tirar endavant. Gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula la senyora Rosende. Bé, bona nit a tothom. Com diu el company de Ciutadans, el debat està obert i està clar que està obert. Al final, jornada continuada, jornada partida, jo crec que el que volem tots és donar la millor qualitat d'educació als nostres infants i això crec que és l'objectiu comú que tenim tots. A partir d'aquí, nosaltres creiem que cada centre educatiu i d'acord amb el seu projecte i amb la seva forma de fer i amb les seves peculiaritats, creiem que ha de participar d'aquesta decisió i, per tant, ha de decidir o ha de poder participar en si la jornada continuada o la jornada parcial o la jornada partida, perdoneu, és la més adient pel seu centre. Nosaltres treballem en aquesta línia. Evidentment, des de l'Ajuntament de Martorell recolzarem, donat el cas i arribat el moment, qualsevol de les opcions a tots els centres educatius, adaptant les nostres activitats, adaptant el pla de l'entorn, adaptant tot allò que fem, que podem fer amb una jornada continuada i que podem fer amb una jornada partida, potenciant i afavorint en aquells centres que ho desitgin l'educació 360, que n'hem parlat, ha parlat també el company de León d'aquesta educació 360, i creiem que aquesta és la forma més adient, fomentar la participació de la comunitat educativa i de les AMPAs, dels pares, i que siguin ells
qui puguin decidir o qui puguin optar a poder dir què és allò que creuen que és millor pel seu centre i per la seva escola. Aquesta seria una mica la nostra proposta, que evidentment s'ha d'elevar al Departament d'Ensenyament, que en última instància és el que ha de considerar aquestes peticions i fer les modificacions oportunes per tal que això sigui possible. Hem de pensar que és veritat que ara el debat s'ha agreujat en part per la situació Covid. La situació Covid, amb una mica de sort i amb el desig de tots, passarà, esperem que sigui més abans que tard, i per tant el que hem de pensar en un projecte de futur més enllà del Covid, que ens permeti donar aquesta educació d'igualtat, inclusiva i que sigui que eviti aquestes desigualtats. Aquesta és la línia que seguim des de l'Ajuntament i, per tant, aquesta seria una mica la nostra forma de veure. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Té la paraula el senyor Pérez. Muchas gracias. Bien, únicamente señalar que efectivamente el principal objetivo es abrir un debate y que nuestro ayuntamiento se posicione en este sentido. Pensemos dos razonamientos. Esto, además de pruebas piloto que se han realizado en Cataluña, es que esto está funcionando en varias autonomías españolas y está funcionando a plena satisfacción tanto de la comunidad educativa como de los padres. Las referencias que hemos tenido de las personas que han podido, de los padres que han podido utilizar la jornada continuada han sido muy, muy positivas. Y luego, no nos olvidemos, lo único que hacemos es abrir el debate, porque al final, efectivamente, como han dicho creo que todos los compañeros, al final quien tiene la potestad para legislar sobre este asunto es el Departament d'Ensenyament. Lo único que queremos expresar y que pienso que de una u otra manera lo expresamos todos es de que el Departament d'Ensenyament tome realmente cartas en este asunto y encuentre las soluciones mejores para esta demanda creciente de nuestra sociedad. Nada más. Muchas gracias. Moltes gràcies. Volen algú una segona intervenció? Creuen que n'hem parlat prou? Per tant, doncs, passem al punt de votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Queda aprovat amb l'abstenció del grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya i del grup municipal de Movem.